Mentre ho deia, vaig començar les passades que havien resultat més efectives per sotmetre'l. Evidentment, el va influir el primer contacte lateral de la meva mà al llarg del front. Però encara hi havia que esmerçar tots els poders. No va seguir cap altre efecte perceptible fins minuts després de les 10, quan els doctors D i F van presentar-se segons havien convingut. Els vaig posar al corrent de les meves intencions en poques paraules, i com que no hi havien plantejat cap objecció, i admetien que el pacient ja s'havia assumit l'agonia, vaig procedir sense dilacions, canviant però les passades laterals descendents i fixant la mirada a l'ull dret del subjecte. El pols ja era imperceptible i la respiració molt dificultosa, ja entera, a intervals de mig minut. Aquest estat es va mantenir gairebé idèntic durant un quart d'hora. Després, el pit del moviment va alliberar un sospir natural, però molt fort, i la manera va cessar. O més ben dit, es va deixar de percebre. Els intervals de la respiració no disminuïen. El pacient tenia les extremitats glaçades. 5 minuts abans de les 11, vaig advertir indicis inequívocs de la influència hipnòtica. La qualitat vidriosa de l'ull es va transformar en una expressió d'incòmoda de vigilància interna, que només es veu en casos de sonambulisme i que és inconfusible.